Hola, des de l'AMPA de l'Institut Vescomtat de Cabrera us volem donar la benvinguda i us animem a fer-vos socis de l'AMPA, perquè podreu participar en totes les activitats que aquesta organitza, com ara el banc de llibres, que suposa un estalvi en la compra de llibres, ja que els reciclem. També podreu obtenir taquilles per guardar els ordinadors o llibres o el que necessitin guardar els vostres fills. També tindreu descompte en la botiga de Can Colls, que col·labora amb nosaltres, i descomptes en excursions i sortides que facin al centre, entre altres activitats que al llarg de l'any anem organitzant. El primer de tot que us volem recalcar i que us volem insistir que feu és que entreu sovint a la web de l'Institut Vescomtat de Cabrera, perquè en aquesta web trobareu tota aquella informació que és necessària i que us pot servir. També podeu subscriure-us al canal de Telegram, on es va penjant també la informació. Aquí en aquesta web es van penjant totes les coses que poden ser necessàries o que fan els alumnes. En el menú, en aquest menú, trobareu tots els apartats i aquí també trobareu l'apartat de l'AMPA, que és el que parlarem ara. Per fer-se soci de l'AMPA, aneu a aquest apartat on trobareu aquesta carta que aviat hi penjarem. La carta d'instruccions, de passos a seguir per fer-se soci de l'AMPA. D'acord? Per fer-se soci de l'AMPA i participar en el banc de llibres, heu d'omplir aquest formulari. Aquí teniu el link o l'enllaç on podeu clicar i aniríeu a parlar aquest formulari. El formulari és per demanar-vos les dades que necessitem i per demanar-vos allò que vosaltres voleu de l'AMPA. D'acord? Aquí us explica com funciona, us demanem l'adreça electrònica, us demanem el nom, pare, mare o tutor, el telèfon de contacte, si us voleu donar d'altes de socis, i llavors el permís pel tractament de les dades, el permís pel tema de la imatge. Després salteu a la inscripció dels alumnes. Apunteu aquí el nom i cognoms de l'alumne, el curs que farà, el curs següent, el curs que farà, i si necessita alguna d'aquestes opcions, de PIM, Ítaca, aula d'acollida. Si no necessita cap, aquí no heu de marcar res. Llavors ens heu de dir si voleu participar en el banc de llibres i si l'alumne aquest en concret vol una taquilla. Si hi ha algun germà més, cliqueu que sí i saltareu a inscripció de germans. Si no hi ha cap germà més, cliqueu que no i anireu a parar a l'última pàgina, que és el de pagament. Per pagar la quota o per pagar la taquilla, podeu després anar a l'aplicació de TPV Escola, on hi ha les opcions de pagament, que allà les tindreu, les opcions, i si necessiteu, si voleu ser socis, la podeu pagar. Si no voleu ser socis, la deixeu, la ignoreu i ja està. I si voleu la taquilla, un cop hàgiu pagat la quota de soci, podreu pagar la taquilla. Si no teniu encara l'aplicació de TPV Escola, podeu fer una transferència bancària a aquest compte de l'AMPA. Després, un cop feta la transferència, us agrairíem que ens enviéssiu una còpia, una fotografia, una escanejada del comprovant de pagament, per així tenir-ho més a mà i més controlat tots aquells que hàgiu pagat la quota. La quota de soci són 25 euros per família, i la taquilla són 15 euros pels socis per cada alumne. D'acord? Si un no és soci i vol una taquilla, també li podem oferir per 40 euros. Aquí ja veureu que els alumnes de quart d'ESO paguen una fiança i els de batxillerat per a l'hora de recuperar llibres, que així hi ha més motiu perquè els tornin, que a vegades costa una mica. I un cop enviat el formulari ja veureu aquí que us diu que aneu a la botiga de Can Colls per fer la precomanda de llibres. Aquesta precomanda ens arribarà a nosaltres i nosaltres prepararem el lot de llibres que hàgiu demanat. Per què això? Perquè potser hi ha algun llibre dels que necessita aquell alumne aquell any que el teniu, que us l'ha deixat algun altre, d'un germà, del que sigui, i no cal que l'AMPA us el prepari. Per tant, us demanem una precomanda. Us prepararem els llibres que necessiteu en funció dels que tinguem i després aquesta precomanda la farem arribar a Can Colls i ells us avisaran quan la tinguin preparada. D'acord? La data límit per anar a Can Colls és el dia 5 de juliol. Però els de primer d'ESO us demanaríem que hi anéssiu abans del 28 de juny, si us plau, per tenir temps de preparar tots els llibres. I aquí marqueu, en aquest formulari, la forma que fareu el pagament, si és per transferència o per TPV Escola.
I aquí és la signatura, que doneu fe de que totes les dades que heu posat són certes i de que us comprometeu a cuidar els llibres i el material que us deixem. D'acord? Anem a la carta d'instruccions, que és una mica el que hem estat explicant. Us explica aquí que podeu fer transferència o podeu anar per TPB Escola, que cal fer-ho abans del 21 de juny per poder participar en el banc de llibres. D'acord? I un cop ja sigueu socis, aneu a Can Colls, aquí torna a haver-hi les dates per recordar-ho. Aquí us diu que nosaltres no disposem de tots els llibres per tots els alumnes, ja que el banc de llibres s'engreixa gràcies als llibres que els alumnes ens donen a final de curs, més alguns llibres que l'AMPA compra amb els diners que va tinguent. Per tant, no tenim els llibres per tothom. Llavors, si hi ha algun llibre que falta, que hàgiu de comprar, podeu demanar a Can Colls que us el posi. Ell us farà un descompte, sí que us demana una paga i senyal de 25 euros en metàl·lic. D'acord? Per TPB Escola tindreu aquesta web, és a dir, podeu fer-ho amb l'ordinador o podeu fer-ho amb una aplicació en el mòbil, on aquí, per exemple, tindreu els pagaments que hi hagi. Aquí tindreu un pagament, aquí això és una demostració, aquí tindreu un pagament de socis de l'AMPA, i un cop hàgiu pagat aquell, tindreu el pagament de la taquilla si la voleu. Si no sou socis, encara que veieu el pagament aquí, no és obligatori si un no vol ser soci. Però el tindreu aquí penjat per més comoditat de tots. D'acord? Res més. Si hi ha qualsevol cosa, teniu aquí el correu electrònic de l'AMPA, teniu el telèfon per si heu d'enviar algun missatge, algun WhatsApp, i sapigueu que els divendres, més o menys, de 12 a 1:30, estem per allà. De totes maneres, sempre és millor trucar, per si estiguéssim a dintre l'institut en una reunió o qualsevol cosa, truqueu abans que sapiguem que veniu per estar atents i poder-vos atendre. Res més.